No podem convocar el vot de censura en les actuals circumstàncies. Calia garantir fer-ho amb les condicions adequades per a preservar la salut de tothom. I per això prenem la decisió de no convocar el vot i dimitir immediatament de les nostres funcions. Qui hagués contractat un nou tècnic? Qui havia de decidir i negociar durant el mercat futbolístic? Qui havia de defensar la continuïtat de Leo Messi? Qui havia d'executar mesures de reducció de la despesa? Qui havia d'afrontar la proposta d'adequació dels salaris a tots els esportistes professionals? Com a Junta, vam entendre que per responsabilitat havíem d'assumir totes aquestes decisions. La majoria d'elles són decisions incòmodes i impopulars. Avui, per això, puc anunciar una notícia que canviarà de manera extraordinària les perspectives d'ingressos del club per als propers anys. La Junta Directiva, ahir, vàrem aprovar l'acceptació dels requeriments per a participar a una futura Superliga Europea de Clubs de Futbol.